L'Escola Castella del Raval és una autèntica torre de Babel. En una classe de 25 alumnes hi podem trobar una dotzena de nacionalitats i una desena de llengües. Per entendre's fan servir el català a classe i el castellà al pati, però la majoria d'ells no saben cap d'aquestes dues llengües quan arriben dels seus països d'origen. La manera d'integrar-los és amb l'ajuda de l'anglès o d'algun traductor. En Dragos fa només un mes que ha arribat de Filipines i encara no es pot comunicar. La seva cosina Rona, que ha nascut aquí, li fa de traductora. Tu quin llegiràs? Català i ell? Tagalog, vinga, endavant. Goma, pambora, tisores, gunting, gat, pusa, os, oso. La diversitat lingüística d'aquesta classe es queda petita quan ampliem l'escala d'observació. Segons el grup d'estudi de llengües amenaçades, l'acrònim GELA, a Catalunya hi ha inventariades més de 300 llengües diferents. A Castella del Raval, l'única manera de comunicar-se és el multilingüisme. Em dic Salima i tinc 7 anys. Parlo àrab, català, castellà, un poc de francès. Tinc 11 anys, parlo anglès, un poco de català, un poco de castellano y tagalog. Em dic Sàdia, tinc 8 anys i parlo bangla, català, castellà i una miqueta d'anglès. Déu-n'hi-do, eh? A vosaltres us costa molt passar d'una llengua a una altra? O sigui, vosaltres tots parleu com a mínim 2 o 3 llengües com a mínim. Si ara estem parlant català y de cop saltamos y nos ponemos a hablar en castellano, ¿os cuesta? ¿Me entendéis igual o tardáis un rato en entenderme? ¿Cómo va? Yo sí. Igual. Igual? Això quan parlen a casa, normalment els pares parlen la llengua materna o també els hi parlen el castellà o el català? Nosaltres els recomanem, sobretot quan arriben, que ells continuïn parlant la seva llengua a casa. Perquè a vegades volen ensenyar-los el castellà i el model que els ofereixen no és totalment adequat, és erroni. Parlen no prou bé, no el dominen prou bé. I nosaltres aquí ja aprendran tranquil·lament el català i el castellà. Ara ens posem a parlar d'una cosa que no heu parlat mai. Parlarem sobre fòssils. Sabeu el que són els fòssils? Sí. Ah, sí? I els dinosaures també sabeu el que són, no? Sí. Al final de les potes tenen una cosa. Sí. Les urpes. Urpes, molt bé. La paraula us ve de seguida, eh? No us passa que digueu, ostres, la tinc a la punta de la llengua però no em ve. Això us passa alguna vegada quan heu d'explicar alguna cosa? A mi més a català. Però la resta barregeu o sabeu molt bé quan esteu parlant català i quan esteu parlant castellà? Jo sé com parlo català, castellà. Jo a vegades a casa quan parlo tagalog em lio i ho dic en castellà sense que em doni compte. Ah, sí? Saltes a l'altra llengua. Això és curiós, eh? Això és curiós. El multilingüisme d'aquesta escola potser no és el més habitual, però la majoria dels habitants del món són com a mínim bilingües.